Vista óptica, especialistas en audiología, audífonos prácticamente invisibles y sin pilas, trabajamos con los mejores fabricantes, última tecnología adaptada a tus necesidades, mejora tu día a día para que no pierdas detalle, conectividad sin límites, audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes, financiación a medida, primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso, ven a conocernos. Sant Andreu de la Barca continua donant passes endavant per ser una ciutat sostenible i saludable. Així ho ha afirmat l'alcalde Enric Llorca en roda de premsa, en la que s'han presentat els números d'estalvi de la factura d'un per la ciutat després del canvi de lluminària pública a l'ETS ara fa 3 anys. En el 2017 s'havia de fer la substitució d'aquests fanals i la substitució suposava una inversió aproximadament d'un milió d'euros. El que varen fer és adjudicar... A ferrovial, que fes aquesta substitució i per tant que financés aquest milió d'euros que nosaltres ens estalviàvem, no els havíem de gastar nosaltres directament i nosaltres durant un temps pagàvem la factura elèctrica i el diferencial entre la factura que nosaltres pagàvem i el consum real doncs permetia el retorn d'aquesta inversió a ferroviar. Un estalvi que ja té una quantia econòmica. El primer resultat és que, com a conseqüència d'aquesta substitució de fanals, que abans eren d'un tipus i ara són leds, s'ha reduït el consum energètic un 67%. I això ha suposat una reducció en la factura del consum elèctric, que ha passat de 315.000 a 90.000. Però no tan sols això, l'estalvi de contaminació lumínica també es fa present. Sinó que el que volíem era, dintre del context de ciutat saludable amb el que estem, fer elements de sostenibilitat en el canvi climàtic. Ara, una vegada amortitzada la inversió del canvi dels 3.374 punts de llum de la ciutat per l'empresa contractista del servei, la ciutat s'estalvia, com així s'ha fet públic avui, 225.000 euros anuals en la factura de la llum.